ronyó de la ciutat. Capítol 5. La família Masdeu està a l'hospital amb el seu fill ingressat. El doctor no els hi dona grans esperances, sinó li fan un urgent trasplantament de ronyó. Llavors, l'única solució és l'avi Masdeu, un militar retirat que viu a Melilla. Ah, no, jo al meu pare no li telefono ni per tot l'or del món. És un imbècil. A més, fa 25 anys que no m'hi parlo i no serà ara que ho faré. Em sembla que vostè té un trauma infantil. No, el que tinc és un problema de quan era petit. Sí, el que li deia, expliqui-m'ho. Però és que és una història un xic llarga, que no té res més a fer o què? Ah, per això no es preocupi. Tinc que fer un trasplantament de cor, però no ve d'aquí. El pacient porta 5 anys esperant i per mitja hora... Doctor, el pacient del cor s'ha anul·lat l'operació. El pacient ha mort. Oh, vaja, què hi farem? Així tinc temps per vostè i per fer un carajillo, i tot abans de la pròxima intervenció. Va doncs, senyor Masdeu, expliqui'm. Doncs miri, a mitjans dels 70 vivíem amb el meu pare a Jaca, a l'Aragó. Ell era un reputat militar, el qual havia guanyat moltes medalles gràcies a la seva mà de ferro i la seva tenacitat. Jo, per aquell temps, tenia 17 anys i era molt rebel. Un dia... Què és aquesta música rara que sento? No, això és un efecte de so que vol dir que ara ve una escena que passa al passat. Un flashback, vaja. Ah, doncs seguim. Hijo, ven aquí inmediatamente. Jo, tio, no em branyis, què vols ara? Cadete, hijo, ¿cuántas veces te he dicho que no emplees ese burdo lenguaje? Es repugnante. El què? Què vols? Que parli sense dir paraules barrueres i utilitzi un llenguatge correcte? No, cadete, no quiero que utilices un vulgar dialecto como el catalán. Mira, vell fatxa, jo faig el que em surt als ous, vale? Au, va, digue'm què vols, que tinc feina que està embolicat amb uns papers. ¿Papeles? No me digas que por fin te has puesto a estudiar. No fotis, el que estava era liant un porro. Porque eres mi hijo, porque si no te metería en el calabozo. Bueno, a lo que iba. Como dentro de una semana cumples la mayoría de edad, he pedido tu ingreso en la Academia Militar, como ya viene siendo tradición en nuestra familia. Què? I una merda. Jo passo d'aquest rotllo. Jo no vull entrar en una acadèmia de militars. Si la persona més intel·ligent del lloc és la cabra de la legió. No te consiento que digas eso. Tú vas a ir como fui yo, y fue mi padre, y fue mi abuelo, y así toda la familia. Què dius? Passo de tu. Jo allà no hi vaig ni boig. Pues ya está decidido. Ve preparando la maleta que pasado mañana te llevaré allí. Llavors, aquella mateixa nit, vaig fer la motxilla i vaig fugir de casa per no anar a l'acadèmia militar. Vaig recórrer camins i camps i boscos, enmig de la foscor, enrabiat amb el meu pare. L'únic que tenia al cap era fugir. A la matinada, vaig arribar a prop de Saragossa. Allí, a les afores, vaig veure unes caravanes. Vaig apropar-m'hi per demanar alguna cosa per poder menjar. Resulta que eren una colla de ballarins contemporanis que recorrien el país amb el seu espectacle. Com que eren molt bona gent, van accedir a portar-me a la ciutat següent. Però entre una cosa i l'altra em van convèncer per actuar amb ells. Vaig estar un any de gira, de Sant Sebastián a Sevilla, de Madrid a Alicante. Jo, en poc temps, m'havia convertit en l'estrella de l'espectacle. Sortia en un escenari blanc, vestit amb un tutú rosa i unes xiruques i ballava una muñeira. Un dia, però, els bolos ens van portar al teatre principal de Saragossa. El teatre estava ple de gom a gom. Va ser començar l'espectacle. S'il·lumina l'escenari i surto jo, amb el tutú i tot, mentre anunciaven per l'altaveu: el gran Mariano Masdeu. Llavors, una figura enmig de tota la multitud s'aixeca i crida: maldito maricón, reniego de ti como hijo y te juro que para mí ya no eres nada. Aquella va ser l'última vegada que vaig veure el meu pare. La pròxima actuació va ser aquí, a Barcelona, on em vaig quedar. Vaig tenir que dir adéu a la meva carrera, perquè no volia continuar després d'allò de Saragossa. Vaig conèixer la Roser i pel casament vaig telefonar-lo, però em van dir que s'havia traslladat a Melilla. Buf, quina història. És molt... com ho diria? Emotiva? No, llarga.